gracias. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies, que em faran responsable a mi del retard. I no vull, ja carrego moltes responsabilitats. Moltíssimes gràcies, conseller. Gràcies a tots els que us heu desplaçat fins a aquest cor dels Països Catalans que batega, aquesta terra roja i dura que diu el poeta, de gent de primera, com ens ha dit la Laura, que ens ha acollit aquí en aquesta presentació, també com ho ha fet l'alcalde. També amb aquesta felicitació especial per l'Avelino, que avui fa aquests 94 anys, i també els pares de la Laura, que també avui ens acompanyen. Som aquí i sembla que haguem de donar moltes explicacions de per què som aquí, i en realitat som a la Terra Alta perquè nosaltres creiem en la nació sencera, en aquests Països Catalans, que tan bé ens ha explicat el conseller Rull. I ens diem Junts per Catalunya perquè som junts a tota i per tota Catalunya. Per tant, no hem d'explicar-nos tant de per què som aquí, que sempre és un plaer. I som aquí com hem estat abans a molts altres llocs. Hem fet els darrers Consells Nacionals a Vic, alcaldessa, al Prat de Llobregat o a Igualada. En aquell darrer Consell Nacional, a Igualada, jo vaig sentir la necessitat d'explicar-vos, de dirigir-me a tots els consellers nacionals, i explicar-vos com afrontava els compassos finals d'una causa, una causa mutant per algunes coses, però que s'ha mantingut immutable a còpia d'anar repetint segons quins titulars que només tenien l'objectiu de vincular el meu nom amb el de la corrupció. Però si d'alguna cosa ha servit aquest suplici, aquest judici, és per haver pogut demostrar amb raons i amb fets, amb proves, la meva innocència. I això és brutal, perquè és justament contravenir la lògica judicial de qualsevol país democràtic, en el que cal és provar la culpabilitat. I només per això, malgrat que ha estat tan dur, ha valgut la pena. I quan parlo de duresa, ho dic i em refereixo a la duresa que això té i a l'impacte que això té des d'un punt de vista personal, com us podeu imaginar, familiar, però també polític. Per això us volia donar les gràcies. Les gràcies a tothom, com he fet sempre. Gràcies de cor a tots els que veu venir de tot arreu del país, el primer dia i l'últim. Els que hi heu estat cada dia, el secretari general, els vicepresidents, al president del grup parlamentari, a tots els diputats que em veu acompanyar en aquest darrer dia del meu al·legat final i a tots els que de maneres diferents m'heu fet arribar el vostre suport. També l'Avelino, que volia trencar la tele quan veia segons què, com m'ha explicat abans, molt emocionat. Gràcies a tots els que no us heu deixat portar per la maledicència. I si vaig voler compartir amb vosaltres la determinació amb la que vaig afrontar el judici, també us la vull compartir ara, perquè el que ens ha confirmat, a mi m'ha confirmat d'una manera directa el que he viscut aquest mes, és el que el secretari general ja va definir en el seu moment, que vivim en un estat que no és un estat de dret, sinó que és un estat que tira pel dret. Perquè quan se salten les regles bàsiques que s'han de respectar a tota persona que s'enfronta a un procediment penal, quan se salten aquestes regles bàsiques es vulneren drets. I el llistat és llarg i no el repetiré, però si hi hagués justícia, l'única sentència possible seria l'absolució. El problema és que a l'Estat espanyol, quan es tracta de parlar de justícia, cal parlar en condicional. Hem de fer servir el condicional. I no és, sens dubte, el Tribunal Superior de Justícia a Catalunya, és una preposició però és important, qui té la potestat de decidir com són les coses, perquè no hi ha pitjor cec que el que no hi vol veure. I aquesta setmana, sense anar més lluny, hem tornat a conèixer noves evidències, no només del que és capaç de fer l'Estat espanyol per anar contra l'independentisme, sinó també de la connivència del poder
polític amb el poder judicial. Ja ningú s'atreveix a negar l'existència de l'operació Catalunya, però que hi sigui no ha comportat cap mena de conseqüència. I també aquí, en el nom, li falta alguna preposició, perquè no és l'operació Catalunya, sinó que és l'operació contra Catalunya i, per extensió, contra la democràcia. Perquè a l'Estat espanyol la democràcia no està consolidada. El que s'hi ha consolidat justament són els dèficits que l'amenacen, els dèficits que amenacen la democràcia. Ara ja ha fet 2 anys de les eleccions. Aquest mes de febrer s'han fet 2 anys de les eleccions del 14 de febrer. Unes eleccions en les que vaig tenir l'immens honor i el grandíssim privilegi i responsabilitat d'encapçalar la candidatura del nostre partit amb un programa nítidament independentista, perquè la independència és la raó de ser de Junts per Catalunya. I ara, passats aquests 2 anys, passada la meitat de la legislatura, és un bon moment també per aturar-nos a veure en quin moment ens trobem. Perquè aquella nit de les eleccions, fa 2 anys, vam veure clar que havíem d'arribar a un acord perquè la històrica majoria del 52% es traduís en un govern independentista. I en aquelles negociacions per conformar-lo vam arribar a un acord que era que calia combinar la nostra via, que era la de la confrontació amb un estat que no deixa mai de confrontar-nos, de fet, amb la via d'Esquerra, que era la de la suposada negociació amb l'Estat, un estat que no negocia, un estat que investiga prospectivament, que intercepta comunicacions, que les manipula. Ho hem vist ahir mateix al Parlament, amb la comissió, ens explicava el vicepresident i portaveu Josep Rius. A través de, ho fa, aquesta manipulació, a través d'una espessa xarxa de relacions i de connivències entre la policia patriòtica, els espies patriòtics, els jutges patriòtics, que treballen acompassadament amb els polítics patriòtics que vulneren la separació de poder sistemàticament, afinant pel davant o pel darrere. I a l'hora de concretar com es feien compatibles aquelles 2 vies, la de la confrontació amb la de la suposada negociació amb l'Estat, vam acordar donar 2 anys de marge a aquesta suposada negociació. I ara, 2 anys després, hem constatat precisament que tant el govern espanyol com el govern català han donat per acabada aquesta tan sobrevalorada taula de diàleg. I dic sobrevalorada perquè en realitat no ha estat mai una veritable taula de negociació centrada a afrontar l'autodeterminació i l'amnistia, que és pel que hauria hagut de servir. La prova és que els resultats d'aquest suposat diàleg parlen per ells mateixos. D'una banda, el compromís d'Esquerra Republicana per respectar la Constitució espanyola i, per l'altra, una reforma del Codi Penal que manté la criminalització de l'1 d'octubre i que, com ja havíem advertit, no ha produït els efectes que el govern català tant s'havia apressat a anunciar. Ha passat, doncs, allò que nosaltres havíem vaticinat. I no és que nosaltres no creiem en el diàleg i en la negociació de veritat, no, perquè el diàleg i la negociació de veritat són la base de la política. És que sabem que el diàleg i la negociació no són possibles amb l'Estat espanyol quan del que parlem és de la independència de Catalunya. I això no és una bona notícia per la democràcia, que nosaltres tinguem raó. No ho és. La tenim, però no és una bona notícia per la democràcia. S'han entestat a dir que el procés s'havia acabat. I el que s'ha acabat, ara ho veiem, és el recorregut, aquesta falsa taula de diàleg. Aquest és ara ja, ho sabem, un camí esgotat. I fallida la via del fals diàleg, ara hauríem hagut d'entrar a la via de la confrontació. I en canvi ens trobem que aquest govern amb minoria absoluta d'Esquerra Republicana ha fet un gir absolutament autonomista de pacte i de rendició amb els que ja volien que giréssim full de l'1 d'octubre i que abandonéssim la lluita per la independència.
S'ha vist a l'hora de negociar els pressupostos. Aprofito per agrair la feina que han fet tots els diputats presentant totes les esmenes, defensant-les, anant-les a explicar al territori i a la gent perquè és per això que treballem. I, per tant, també vull agrair aquesta feina dels companys al Parlament de Catalunya. Però aquesta negociació de pressupostos hem vist com han pactat amb PSC i Comuns i tant han pactat que fins i tot han pactat que no s'acceptés cap esmena de Junts. Per això també produeix una certa vergonya aliena sentir el president Aragonès dient que el pacte amb nosaltres per presidir el Parlament està superat. Perquè aleshores el que estaria superat i afectat també és a la seva pròpia presidència. I a més cal recordar que els primers que van trencar el pacte no complint-los van ser ell mateix. Després, a més, van aplicar el 25.4. Després, a més, van destituir el president Puigneró. Però nosaltres el que havíem estat denunciant precisament és que no es complien els pactes. I atenció, perquè els que han fracassat amb el diàleg ens diuen que nosaltres no sabem com fer la confrontació. Per això, si us diuen això, recomaneu-los que es llegeixin la nostra ponència política, que repassin el Preparem-nos del Consell per la República o que s'escoltin el president Puigdemont o l'exili, que no ha deixat mai de confrontar i de guanyar per tothom, de guanyar pel conjunt de la nostra causa. Així que mentre ells s'ho llegeixen, nosaltres anem fent feina, en tenim molta, tenim una gran responsabilitat i també tenim un gran camp per córrer, perquè tenim molta gent esperant que fem el que s'espera que fem els partits independentistes, que és treballar per aconseguir la independència, perquè això és treballar per millorar les condicions de vida dels catalans. No per dir que no és possible, o no per ajornar-la sistemàticament, perquè qui fa això vulnera el contracte que adquirim amb la ciutadania. Perquè tinguem-ho clar, la gent hi és, la gent hi és, decebuts o desenganyats, però els votants independentistes no han deixat de ser independentistes, si de cas han deixat de ser votants, i això tant és un fracàs de l'independentisme com també de la democràcia. I quan aquests votants miren cap als partits independentistes, nosaltres hem de poder-los oferir una imatge de partit ferm, una imatge de partit que no traeix la confiança dels seus. Un partit a qui li toca gairebé en solitari, ho deia abans el conseller Rull, liderar l'independentisme convençut, l'independentisme militant, l'independentisme esperançat, però també ens toca liderar l'independentisme decebut i cansat. Perquè com ens deia l'Anna Navarro Schlegel fa uns dies, per fer coses grans i realment importants cal anar a la una. I nosaltres hi som, no hi hem deixat de ser mai. Mantenim les posicions obertes i les mans esteses a construir en el sí de l'independentisme, perquè no hem renunciat, però no ho farem blanquejant amb aquells dels que ens volem independitzar. No ho farem acompanyant-los, sopant, rient i fent veure que tenim relacions cordials, perquè a l'altre costat directament se'ns enriuen de com els fem la feina i de com ens autodestruïm. Un partit, Junts per Catalunya, al qual aquests 2 anys de legislatura que ja han passat ens donen la raó. Per això la gent que no vol girar full, la gent que no renuncia a la independència, la gent que vol sortir d'un estat democràticament deficitari com és l'estat espanyol, perquè altrament està condemnat a tenir un present i un futur deficitaris també en serveis, en oportunitats, en justícia i en benestar, aquesta gent ha de confiar i pot confiar en nosaltres. Perquè Junts per Catalunya som, de fet, l'últim baluard per poder avançar cap a la independència. Ho som tots, els militants, els regidors, els alcaldes, els diputats, els senadors, els eurodiputats i també tots els consellers nacionals de Junts. I estem treballant intensament arreu del país per aconseguir els millors resultats a les properes eleccions municipals. Perquè ens creiem al país i volem ser arreu del país.
I perquè la lluita per la independència, per aquesta lluita, és imprescindible que Junts sigui un partit fort, i això vol dir cohesionat, fent pinya, tenint força i sent present a tots els ajuntaments del país. Ja acabo. Els independentistes, ho saben a Europa, som un grup objectivament identificable. I Junts som un grup objectivament incansable, que és també la manera de ser un grup objectivament imparable. Ho ha dit el conseller Rull. Aquesta onada d'esperança, aquest verd d'esperança, és el verd de Junts. I els que us diguin que hem de girar full o abandonar, recordeu-los que som els que plantem cara. Que no ens destorbin, que tenim molta feina i la farem. En tenim molta, n'hem feta molta, però encara n'hem de fer més. I la farem junts i la farem per Catalunya. Moltíssimes gràcies i bon Consell Nacional.